Bona tarda a tots i a totes. Soc Mireia Valls i avui us proposo treballar la respiració. Amb aquests exercicis millorem l'ansietat i l'oxigenació dels nostres teixits. Amb aquest treball elastificarem el diafragma, que és el principal múscul inspiratori. Amb aquests exercicis relaxarem de manera indirecta les cervicals, la zona dorsal i la zona visceral. Si us sembla, comencem. Ens estirem panxa amunt, recolzant bé la nostra esquena i doblegarem una o les dues cames, segons com estigueu més còmodes. D'aquesta manera, protegim la nostra zona lumbar. El primer exercici és la respiració diafragmàtica. Col·locarem les nostres mans a sobre la panxa. Agafarem aire pel nas i inflarem la panxa. Suaument deixarem anar l'aire per la boca. Tornem a agafar aire pel nas. Inflem la panxa. I lentament deixem anar l'aire. Tornem a repetir. Agafem aire pel nas. Inflem la panxa i deixem anar suaument l'aire. El següent exercici és la respiració toràcica. Col·locarem les nostres mans a sobre del pit. Agafarem aire pel nas i el portarem a on tenim les mans. Suaument el deixarem anar per la boca. Tornem a agafar aire pel nas. Inflem el pit. I relaxem i deixem anar suaument. Tornem a agafar aire pel nas. Inflem el pit. I deixem anar. Col·locarem les nostres mans a les últimes costelles, sota el pit. En aquest exercici veureu que el moviment és cap als costats. Agafem aire pel nas i el portem on tenim les mans. I deixem anar suaument l'aire per la boca. Agafem aire pel nas. Obrim costelles. I suaument traiem l'aire per la boca. Tornem a agafar aire pel nas. Obrim les costelles.
i suaument deixem anar l'aire i notem com aquestes es tanquen. Per últim, farem una respiració combinada amb la respiració diafragmàtica i la respiració toràcica. Col·locarem una mà a la nostra panxa i l'altra mà la col·locarem al pit. Agafarem aire pel nas, inflem primer la panxa i després el pit. Lentament deixem anar l'aire de la panxa i per últim l'aire del pit. Tornem a agafar aire, inflem la panxa, després el pit i suaument deixem anar l'aire de l'abdomen i per últim l'aire del pit. I ho tornem a repetir. Agafem aire pel nas, inflem la panxa, inflem el pit i deixem anar suaument l'aire de la panxa i tot seguit la del pit. Un cop acabat aquest exercici, ens quedem estirats, relaxats i respirant suaument. Ens col·locarem de costat i a poc ens anirem incorporant fins que ens quedem asseguts. Espero que us hagi agradat la proposta. Cuideu-vos molt i ens veiem molt i molt aviat. Gràcies.